Una de les línies de recerca en la que hem treballat en els últims anys des de l'IGOP és aquella que fa referència a la segregació urbana i les polítiques de resposta a la segregació urbana. Per segregació urbana entenem la tendència de diferents grups socials a separar-se en diferents barris, també en diferents municipis metropolitans. Bàsicament, tot i que no exclusivament, en funció del seu nivell de renda. El nostre estudi ens ha permès constatar com a Catalunya i en el context metropolità de Barcelona aquesta segregació urbana ha anat en augment. De fet, no només ha anat en augment la segregació urbana, sinó la segregació social de forma més general. La segregació social fa referència a la tendència dels diferents grups socials a separar-se en diferents espais de la vida quotidiana. Vivim en societats que són no només cada vegada més desiguals, sinó que també són més segregades, no? I per tant hi ha menys espais de mixtura, de barreja social. Aquesta línia de recerca es va iniciar el 2013 amb el projecte Barris i Crisi i ha donat lloc a diferents tipus de publicacions, entre les quals destaquen Barrios y Crisis, que vam coordinar l'Oriol Nelo i jo mateix, el segon Efecto Barrio, coordinat per l'Oriol Nelo, i el tercer Vides Segregades, coordinat pel Ricard Gomà i jo mateix. Aquesta línia de recerca és el resultat d'una col·laboració estreta entre l'IGOP, actualment Institut Metròpolis, l'antic Institut d'Estudis Regionals i Metropolitans de Barcelona, i el GURB, el grup de recerca que coordina l'Oriol Nelo en el Departament de Geografia de la Universitat Autònoma de Barcelona. Ens interessa analitzar no només el fenomen de la segregació urbana, sinó també les polítiques de resposta a aquest fenomen de la segregació. Per això hem analitzat i hem acompanyat, per exemple, tot el desplegament del Pla de Barris de Barcelona. Coordinem amb l'Oriol Nelo el Consell Assessor del Pla de Barris de Barcelona. Som els responsables de l'elaboració dels informes anuals de seguiment d'aquest pla. Hem observat que un factor crític en la resiliència dels barris davant de situacions de crisi com les que hem viscut en els últims anys és l'acció col·lectiva de la ciutadania. I perquè aquesta acció col·lectiva es produeixi, hi ha un element importantíssim que és la infraestructura social. Aquella infraestructura física que promou, que facilita i que consolida les relacions socials cooperatives, col·laboratives entre les persones que habiten els barris. Per això, un dels temes que analitzarem a fons en els propers anys és el tema de la distribució territorial d'aquesta infraestructura social. Creiem que és un tema que serà clau en la recerca dels propers anys quan parlem de segregació urbana i de polítiques de resposta.